Som aquí per veure com en Martí i la Meritxell es casen, per assistir a una promesa de fidelitat, d'amor, de respecte, entre dues persones que s'estimen. L'acte d'avui és un formalisme, en el qual la Meritxell i en Martí volen pregonar els quatre vents que s'estimen molt, que volen passar la resta de la seva vida junts i que faran front comú en totes les adversitats i en totes les coses que es aniran trobant al llarg de la seva vida. Martí, Meritxell, ja fa molts anys, concretament gairebé 7 anys, que us coneixeu, que us estimeu, que us respecteu, que viviu plegats, fent front a totes les adversitats que puguin sorgir i, evidentment, gaudint de totes aquelles meravelloses coses que van passant al llarg de la vida. Des de la Gaia Vila ens heu portat a l'Empordà. Martí, vas arribar al món amb molta pressa. Vas agafar impuls per créixer com un nen inquiet, espavilat, en tarannà fàcil en les diferents etapes de la vida. Meritxell, vas arribar a les nostres vides des de la bonica vila de Sant Pol, amb el teu gran somriure i la teva gesticulació teatral, explicant-nos anècdotes i vivències, omples les trobades familiars. Martí i Meritxell, dues vides que s'han trobat per fer-se més fortes. Avui comenceu un camí de vida que porta el millor de vosaltres i de tots els que us estimeu. No sabeu la seva amplada, ni la llargada, ni els revolts que trobareu, però el millor destí d'aquest camí ha sigut trobar-vos i arribar fins aquí. Cantem un himne per compartir les vostres vides i vivències. Cantem un himne perquè us estimeu amb rauxa i sinceritat i el vostre amor brilli com un far. Cantem un himne perquè Déu us somrigui i us faci ben casats. Us estimo. Ella és l'amiga incondicional, així en majúscules. Ella és de les que diu, ens equivocarem juntes. Tu fes-ho que jo et segueixo encara que no hi estigui d'acord. I vaja si ens hem arribat a equivocar. Però sempre hem estat l'un amb l'altre. I és que si m'he de posar a definir-la, podria dir milions d'adjectius. Que és entusiasta, fidel, apassionada, però sobretot és alegria i bogeria. Ella és generositat en estat pur. Perquè ja pots estar tenint un mal dia que quan ella apareix amb el somriure tot canvia. Té la capacitat de fer-te plorar de riure amb les seves historietes, el poder de fer-ho tot extremadament fàcil. I si hi ha una cosa que m'al·lucina de tu, és que res no et fa mai por. Però el que sí sé és la il·lusió i l'amor que li poses a totes les coses en les que hi creus i confies de veritat. I aquest amor n'és una. Ella sempre ha cregut en l'amor de veritat, un amor pur i transparent. Un amor que sigui capaç de superar totes les adversitats com un equip. Sempre remant en la mateixa direcció. I aquest equip l'ha aconseguit amb en Martí. I és que no podies trobar millor company de vida, el que et segueix la bogeria i del que t'enamoraries 10 vegades per segon. I d'això va l'amor verdader. Martí, gràcies per fer-la tan feliç i tractar-la com es mereix. Desitjo que d'aquí molts anys us conteu l'un a l'altre les arrugues de la cara, que us emocioneu recordant tots els moments viscuts, els que han marcat la vostra història d'amor. Us desitjo que dintre de 30 anys us descobriu a vosaltres mateixos estimant-vos encara més que ara. Gràcies per deixar-nos que ens acompanyem en aquest dia tan especial i que ens sentim tan afortunats de tenir-vos a les nostres vides. Creiem que formeu un molt bon equip, el millor dels equips. Sou persones vitamina, aquelles persones que només tenir-les a prop fa que respiris energia positiva. Com a, Bravo! Us complementeu, us ajudeu i esteu creixent junts. I suposo que d'això tracta l'amor. No en l'espurna inicial dels primers mesos, ni en la passió dels primers anys. L'amor és molt més que tot això. És donar la mà quan l'altre cau. Regalar força quan l'altre no en té, acompanyar-se en el silenci, abraçar-se en la tristesa i, sobretot, deixar lliure l'altre perquè lliurement t'escollia tu.
No volem perdre aquesta oportunitat per dir-te una cosa, tu, Martí. Molts cops oblidem de dir a les persones que ens envolta què pensem realment d'elles. I nosaltres, des de fa temps, t'admirem, Martí. Algú pot dir o pensar que has tingut una vida fàcil i privilegiada. Jo, des de que et conec, i ja fa uns anys d'això, t'has fet a tu mateix. Ets humil, un currante i un lluitador. No et fa por arremangar-te i posar-te a treballar 1.001 hores, 7 dies a la setmana si fa falta, per dur a terme els teus objectius o els teus somnis. Molts desisteixen o es cansaran pel camí. Tu, no. Trobem que gent com tu, humil, decidida i valenta, en queda molt poca en aquest món. I que tots els que estem aquí podem estar molt orgullosos de tenir-te al nostre costat. Ets el regal més extraordinari que em podien fer els papes. Ets el meu altre jo. Tan diferents i tants iguals alhora. El dia que vas néixer, quan et vaig veure, se'm va despertar un instint protector brutal, de germana, però també com de mare. Vaig saber que la meva vida canviaria per sempre, t'estimaria de forma incondicional, i així ha sigut. Quan tenies 6 anyets, va entrar en Jordi les nostres vides, i et puc assegurar que t'estima com una germana. Ell t'ha vist créixer, m'ha acompanyat, i junts hem fet de germans grans. No saps l'orgull i l'emoció que vam sentir els dos quan li vas demanar que fos el teu padrí de casament. Bona tarda. Hi ha una paraula que em fascina i m'identifica. Mostotruc. Donar als altres, sense esperar, mai res a canvi. I així sou vosaltres, una parella de joves enamorats que fan el que faci falta per la gent que us estima. Una noieta alegre, divertida, teatrera i guapíssima. Sempre amb un somriure als llavis, entregada a la seva família. Desprens amor cap a tothom, que poca gent ho sap fer. Segueix així, no canvis, sigues tu. Els 6, o a vegades 7 en coma, hem fet les 1.001 junts, hem viscut grans moments, i els que ens queden per viure. Sempre busquem alguna cosa per veure'ns. Fem aquelles mítiques nits d'eufòria, o els sopars en els que us acopleu, literalment a casa a sopar, sobretot últimament, a vegades, si sembla que no tingueu casa, hem d'acceptar que nosaltres ens encanta. Per elles dues ets un referent. Ets la seva tata i la seva amiga. Vosaltres, Martí i Peque, les estimeu amb bogeria, i això és recíproc de les meves filles cap a vosaltres. Us admiren i us adoren. Teniu una relació tan preciosa i tan autèntica, a mi em cau la bava amb vosaltres quatre. Precisament a tu, Martí, t'he d'agrair tot el que has fet, fas i faràs per la meva germana. En Jordi, la Berta, la Joana i jo us volem agrair immensament, sobretot aquests últims anys, per com ens estimeu, per com ens cuideu, per com compartiu i voleu compartir el vostre temps amb nosaltres, per com ens heu fet partícips del vostre casament. Malgrat els 14 anys de diferència i estar en etapes de la vida totalment diferents, em feu molt i molt feliç cada dia. Ens encanta passar el temps i la vida amb vosaltres. Si he de demanar un desig, és que això no canviï mai. Moltes felicitats. A la vida, no sé per què, de tant en tant, coneixes a gent que tenen un do. Tens el do de treure a les persones al teu costat. Però et diré una cosa més, encara és més important. Tens la capacitat innata i el do d'aquesta gent que treus al teu costat com un imant, treure el millor d'aquestes persones. I això només ho saps fer tu. Ets com una estrella, vagi. Brilles per tu mateixa. Val, i que si algun dia algú intenta apagar la teva llum, estaré amb tu.
Ara, Meritxell, només em queda... quan ens queda... esperar que passin els anys, que ens surtin arrugues, que fem mil i una bogeries i passar la vida al teu costat, que segur que serà molt feliç. Una persona altament addicta al teu cap que no para de pensar. Altament addicta als vespres de passeig amb en Kuma. Altament addicta al nostre codi d'apretar les mans per dir-nos t'estimo. Addicta a colar-nos a Canet Rock i els plans d'última hora, així com també a no tenir hores per fer plans. Addicta als teus àudios i escoltar la teva veu en els podcasts que fas de WhatsApp de 2, 3, 5 o més minuts. Altament passada quan vull i saps que sóc una persona altament graciosa i pallassa, bàsicament perquè m'encanta fer-te riure i riure amb tu. Altament addicte al teu somriure, que em té enamorada. Tenim al cap, a vegades, el planeta Vegeta. Sí, aquest és el sentiment que tinc la sort d'experimentar des de que estic amb tu. Em fas sentir viva, em fas bategar molt fort. En definitiva, que sóc una persona, P-A-A-A-T, persona altament addicta a tu. I que, com bé diu la cançó, vull viure d'aventures i vull viure-les amb tu. Som cap a casa seva.